Es tracta d'un cas d'una investigació de llarga durada. És una investigació que ha durat 10 mesos pràcticament, va començar el mes de març. És una investigació que ha demostrat com funciona la cooperació policial i com es pot cooperar a nivell policial de manera eficaç i eficient. La investigació ha acabat, l'operació ha acabat amb 15 persones detingudes, 18 persones investigades, i és una operació que s'ha destinat a, d'alguna manera, eliminar una xarxa de producció organitzada sobre la falsificació, sobre falsificació d'aquest material. Quan dic xarxa de producció, vull dir que tota la xarxa, des del començament al final, ha sigut desmantellada per aquesta operació policial.